felices, tan i tan, no sé com explicar, tan plenes de la vida, totes elles, que triar algú perquè us pugui resumir una miqueta qui és en Manel, m'ha costat, eh? Jo sí, si hi ha alguna cosa que em deixo, tu ho dius, eh? Les, bueno, he intentat nombrar el més rellevant, eh? Ho haig de llegir perquè no voldria oblidar-me de res. A veure, en Manel ha estat professor, traductor, gestor cultural internacional, poeta, fotògraf i també escultor. Va ser nomenat Chevalier dans l'Ordre des Palmes Académiques a França, amb una llarga i rellevant trajectòria internacional en el camp lingüístic i cultural de l'acció exterior com a director ordinador del govern francès. També hi ha una faceta que és molt menys coneguda, doncs, en aquest extens currículum. En Manel també té un diploma de crític d'art, un curs d'escriptura, Carmen Posadas, Premi Planeta 1998. També en el seu moment va escriure un text en una publicació universitària, Le Paris Transcripturel, amb un altre premi Nobel, amb en Jean-Marie Lecrézieux. Amb en Jean-Marie Lecrézieux va coincidir en el mateix Institut d'Estudis Mexicans a Perpinyà, quan estava cursant el seu doctorat de tercer cicle i Lecrézieux feia el doctorat d'estat. Sí? Ui. Durant la seva estada a Malabo, Guinea Equatorial, també va ser el primer responsable cultural de l'ambaixada i, ja per anar acabant, també és col·laborador d'una nova revista, Xixiuejant vora el mar. Aquí l'Octavi, crec que l'he vist, Octavi, bona tarda també. Ell, doncs, va ser també membre de l'editorial, crec, Octavi, veritat? Vull dir que en Manel podríem dir que és una persona que amb moltes facetes és una persona que no para, que sempre està intentant descobrir més, fer més coses. També he parlat amb l'Isabel. L'Isabel diu que de vegades això de la convivència és una mica dura en el sentit que mai té temps per mi, ens deia. Això ja ho parlarem després. Doncs bé, si ens centrem una miqueta doncs, en el llibre, en Manel també va comentar que totes les fotos que surten les ha fetes ell, ell ha recorregut molts indrets i ha fet les fotos, tu vas en la costa, per tal de donar a conèixer aquesta part de la nostra història, una història transfronterera i tan plena de similituds a banda i banda de la frontera. I que ho hagis fet també en els tres idiomes, en català, castellà i castellà.